I després hi ha un tercer element, que és el de la morositat bancària a les comunitats de propietaris. I en aquest sentit presentarem una moció en el ple ordinari del mes de maig per mirar també que l'Ajuntament faci la feina de mediació corresponent per tal que tots aquells edificis on hi ha pisos que són de bancs i que no estan pagant la comunitat de propietaris i que per tant és un deute que va creixent, que acaben havent d'assumir en alguns casos els propis veïns davant d'aquesta situació absurda de que qui sigui el propietari és un banc però que no assumeixi aquest tipus de despeses de comunitat, doncs en aquest sentit també anar a protegir aquests propietaris i aquestes comunitats de veïns davant d'aquesta morositat bancària. Per tant, el que demanem en definitiva a l'Ajuntament és que apliqui polítiques d'habitatge, perquè a dia d'avui no les està aplicant, que posi diners al servei de posar en circulació els pisos dels bancs, que deixi d'acusar a la gent que té un pis a banda del seu pis i sobretot que s'evitin les ocupacions en què l'ocupa sembla que tingui més drets que el propietari.